ballant doncs seria una d'elles, no? És una cosa que, a part de fer exercici físic, és una cosa que alegra, no? I l'alegria doncs, també és molt important per la salut. Aquesta jornada d'avui doncs, passaran diferents grups de ball, són acadèmies doncs, que s'han ofert a fer-ho, no? I faran diferents modalitats de ball. Doncs cada hora i mitja s'anirà canviant i crec que durant el dia n'hi haurà 3 al matí i 2 a la tarda. Per la ment i per tot va molt bé i per al cos, perquè clar, també els tot el cos i és alegria i felicitat. Són coses que es tindrien que fer perquè la gent també es doni compte que la salut és molt bona. Llavors, clar, fer-ho un puesto així és molt agradable i tindria que participar-hi més gent encara.